Des del Consell Sindical Obrer volem expressar la nostra estupefacció per la pobra resposta de la Conselleria per a protegir la seguretat i salut dels seus treballadors i treballadores. L'última barbaritat és la de repartir mascaretes FFP2 a tot el personal. Evidentment no perquè el fet de repartir-les, sinó perquè es fa 5 mesos després d'haver començat el curs. 6 mesos després d'haver-ho demanat. Des de CSO, en la primera reunió del Comitè de Seguretat i Salut de la província d'Alacant, van demanar que es fera primer una compra centralitzada i després que es repartiren mascaretes FFP2 a tot el personal. La presidenta del Comitè de Seguretat i Salut, Àngela Valverde, per part de l'administració, ens va dir que no calien repartir mascaretes. El 13 d'octubre, des de CSO, van demanar al nostre servei de prevenció, a Inbasat, que s'estudiara per què no estaven repartint-se mascaretes FFP2 que feien falta per als contactes estrets que nosaltres mantenim en l'alumnat. Primer ens va estranyar que no s'encarregava el servei de prevenció, sinó que la conselleria havia subcontratat una empresa externa. Aquesta empresa externa finalment va acabar contestant-nos que no calien. Sincerament ens sorprèn que hagin tardat 5 mesos en donar-se compte que sí calien, en fer-nos cas i començar a repartir mascaretes FFP2. Ho anuncien en una roda de premsa, en bombo i platillo, que van a repartir-se mascaretes per a tots els dies per al personal de la conselleria. Però torna a ser la costum que van iniciar els consellers del PP, María José Català i Alejandro Font-de-Mora, de publicitar les coses abans de fer-les. Nosaltres creiem que s'han de fer les coses i després, una volta fetes, evidentment, si cal publicitar-les, però sobretot fer-les. Des de CSO demanem una planificació centralitzada de la seguretat i la salut dels treballadors i les treballadores de l'ensenyament per part de l'administració. Que facin totes les actuacions que calen als centres i que no deixen caure tot el pes en les directives i els claustres ja sobrecarregats de feina burocràtica i administrativa, que no millora per a res la tasca docent.